Els sindicats han sortit al carrer a milers de ciutats de tots els continents per celebrar la jornada del treball decent. A Palma s'han manifestat més de 450 delegats de Comissions Obreres i UGT. L'objectiu és evitar que els governs i empresaris s'aprofitin de la situació econòmica per minvar els drets laborals fins ara aconseguits. La jornada pel treball decent ha arrencat amb una assemblea a Palma dels delegats d'UGT i Comissions Obreres. Els secretaris generals de cada formació han aprofitat per fer una crítica al model neoliberal que està deixant milers de famílies al carrer. Si no es creen polítiques globals, els sindicats preveuen que es perdran 50 milions de llocs de feina al món i 200 milions de persones més patiran pobresa severa. Per fer sentir la seva veu, després de l'assemblea han tret pancartes i banderes fent un recorregut fins a la delegació de govern. Tal dia com avui, ara fa un any, els sindicats denunciaven la intenció de Brussel·les d'allargar la jornada laboral fins a 60 hores. Ara, 12 mesos després, la situació ha empitjorat tant que la principal demanda és que els governs mantinguin i creïn més lloc de feina. Estem en una situació que els treballadors podrien perdre drets que hem adquirit anys enrere i, per tant, la lluita consisteix en això, en aconseguir que se creïn lloc de treball que siguin decents. El delegat del govern, Ramon Socies, ha rebut el manifest i ha aprofitat per donar ànims als sindicalistes. I aquesta lluita ha de seguir, no se pot donar ni una passa enrere. I sobretot, tenint en compte que després aquesta falta de drets, aquesta falta de treball decent a altres llocs del món també ens afecta a nosaltres. No es descarten més protestes, ja que a la difícil situació s'hi afegeix el bloqueig dels convenis col·lectius per part de la patronal.